Para entrar en el vídeo, pues. Lleva para el filtro blur, ¿no? Claro. Y así, y con menos euros, más se va, más se va aclarint. A ver, ahora yo pagaría eso. Hacemos una colecta entre todos. Ay. Venga, mam. Anem a... Anem a fer... Lo que hem vist ara a la pissarra. Pues anem a fer... un insert de... tres pel·lícules. Es que el otro día gané la foto y digo, bueno, no sé. Lo que podría ser el streaming con el siguiente trabajo. Y si volvemos a ver esa nota, termina este último. Ahora un PayPal para que no nos dan. No, no, Si quieres un 4, quieres un 5. Oh, una nación de Cristian. Sí. Bueno, mam, anem... Sí. Sí, se pot. Sí, mira. De fet, aquí podríem fer algo que... Alerta. Mesclar llenguatge. Diguéssim, PHP. Digui-li... Expression Language de JSP. Digui-li X. Enmig de tags, dius, bueno, val, perquè així és com se programava antes, bla, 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 i de fet, per fer una llista, pues, amb una arquitectura d'aquesta manera, s'ha de fer així. Ja està. S'ha de fer així, i llestos, i t'has de menjar, pues, l'expression language aquí fitxat. Ara bé, també això se pot posar dins de JavaScript. Cosa que aquí ja és allà on no vos recomano fer això. Clar, perquè estem mesclant a més dos llenguatges de programació i després hi ha problemes, per exemple, hi ha problemes per veure perquè el parser funcioni bé, el parser no, és això, que te mostri bé els colorins i tot això. Aquí, pa, és un pot d'aquella manera. Però, sí, no, però se pot fer. Mira, per exemple, aquí, posarem... Ah, no sé, és a dir... Ja? És el que dice, és que llamar, com fa l'escrit, llamar a un control que tenen en JSON. No, perquè no, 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 és a dir, no. Sí. Això, no? No, film. Film. És a dir, films és la variable que mos ve del controlador i li passam a dins la variable film i film és el que té sa, pues aquí film.title, per exemple. Anem a veure quins errors mos dona. Llavors vaig dir, l'única, entre cometes, avantatge que té aquest tipus d'arquitectura és que quan que mos venen és el servidor web del servidor d'aplicacions, és a dir, d'Stonecat tenim el servidor web que és el Catalina, que mos serveix la pàgina, i aquest servir la pàgina, les dades ja estan muntades. No les hem de muntar nosaltres en JavaScript, les munta el servidor. La feina de muntar, i quan dic muntar, me refereix a crear la taula,
la fa el servidor. Vosaltres només la veu. Bueno, pues això, aquesta... Aquesta sincronicitat d'aquí és un problema menys de JavaScript, perquè tota la càrrega inicial de dades que nosaltres hem fet fins ara, client, que és petició síncrona i a la resposta tractant les dades, aquí ja no ho tenim. Per exemple, data tables ja les podem inicialitzar així directament, perquè ja tenim les dades. Clar, és tot síncron. Bueno, ja està. Aquí, a veure... Posem tot en marxa, que mos funcioni. Això és la que me rebenta de Java, que per fer una prova, pa, has d'esperar sa vida. No, no, si jo vaig fer l'examen antes i vaig fer en una hora. ¿Cuántas veces se sentía para hacer el tonker? Bueno, a lo mejor... Pues ya lo sabes hacer. Nosotros, como sabemos, nosotros tenemos que hacer pruebas. Sí, a lo mejor va a hacer, pues no, pero a 4 o 5. Lo pues mejor. Cuenta que nosotros entendemos, a lo mejor ya pagamos 20 veces. ¿Solo? O más, no sé. 20 veces por hora. Claro, yo creo que el PC tenía ventaja, ¿eh? Bueno, ja s'ho fet. Això sabíeu... Sabíeu que és normal, no? Però ho fem PHP. A veure, aquí. Anem. En el console log. A veure quin error surt. Missing tal. A veure... Vale. Això ho hem de fer així. Taca. Anem. Què li passa ara? Sí. Ah, val, que he de reiniciar. Això m'abasta aquest. Però això, que m'heu demanat com posar codi d'expressió de language en JavaScript. Bueno, que se fa així. Sí, sí, se pot. No, perquè mira, aquí per exemple, això és un string, val? Això tu has de pensar que si és un string, ho has de posar entre cometes. Ah, perquè això és el contingut. I el contingut ha d'anar entre cometes. Val? I aquí podries fer, pues, ara veuràs, pues, lo següent. Quan això reaccioni... Ja és això. Sí, veus? Aquí. Veus? Això són les meves dues pel·lícules que tenc aquí. Són aquestes dues. A partir d'aquí, què poden fer? Pues virgueries mil. Per exemple, una de les coses que podríem fer és la següent. Podem emprar, per exemple, let pel·lícules és igual a un array. Val? I aquí hauríem de fer la següent, pel·lícules.push. Clar, un push de què? Un push d'aquest string.
Que vull l'objecte sencer, puc posar fil? No, t'has de muntar tu l'objecte. És a dir, si vols un objecte pel·lícules, aquí podries fer LED pel·lícula, efectivament, i t'has de muntar tot tu, i aquí podries posar, per exemple, títol, dos punts, film.títol, i aquí posar any, dos punts, film.year, i després aquí li afegeixes ja si l'objecte de JavaScript, pel·lícula. I així, aquí, fixeu-vos que podríem tenir... Ah, no, espera. Això... Sí. Perquè redefiniria pel·lícula dos pits. Bona. Per tant, bueno, ara per això hauríem de fer pel·lícula 1, clar, perquè això realment m'està pintant LED pel·lícula i me fa un push. No fa falta. LED pel·lícula. Tu pots fer LED pel·lícula a fora del C4H i luego pel·lícula igual a l'objecte ahí, ja està. Bueno, sí, ara anava a posar això directament, però sí, també. Mira, podríem fer això, LED pel·lícula, i posar... Però sí, enteneu per què no donaria un error, perquè LED pel·lícules no se pot redefinir dues vegades, o 3 a 10, i si hi ha 10 pel·lícules, me posaria la variable LED pel·lícula 10 vegades, a dins del C4. Fixeu-vos que és un tipus de programació molt bruta. És un tipus de programació que... És que no és ni JavaScript ni Expressive Language. És una mescla que aquí has de fer coses super estranyes per aconseguir les dades d'aquella manera. Si ho pots evitar, evita-ho a tota costa, però fer aquestes coses. Després aquí ja podríem fer pues, console log de pel·lícules i aquí sí que és console log de pel·lícules. Aquí ja veus que tens això. Ja tens les pel·lícules en el títol i any ja posat. Clar, t'has de muntar tu l'estructura. L'estructura de dades l'has de muntar tu. Però la pregunta era, se pot? Jo he dit, sí, se pot. Recomanable? No. No. Ja un moment, has de pensar que això, després, quan compila, perquè això compila, el Tomcat ho compila, quan compila això vos torna un arxiu HTML. Amb tot aquest JavaScript muntat. És a dir, si miram el codi font, veiem que aquí, realment això, veus, compila en això, veus, perquè hem hagut de posar LED pel·lícula de fora d'esforç. Perquè aquí, pel·lícula igual en això, i fas un push. Pel·lícula igual en això. Si aquí hagués dit LED pel·lícula, quan tenia dos, havies donat un error de JavaScript. Sí? Perquè això te munta el JavaScript. Igual que te munta la taula d'HTML. Això és el resultat final. Aquí. Val? Però ja vos dic, intentau evitar fer aquestes coses. Perquè després hi ha errors, que aquí, jo ja sabia que no mos donaria error, però fent coses d'aquestes, després mos poden donar errors que són super típics, com per exemple, què passa si una pel·lícula té una cometa? Aquí. Problema. L'has d'escapar. I què has d'escapar? En cometes dobles o simples? És que és un problema en el final. Si tu ho escrius a mà, te'n dones compte tot d'una, però si això depèn d'una connexió base de dades que tornes les pel·lícules de no sé què, de no sé què quantos, doncs clar, és un problema. No és lo seu, no és lo seu. Val,
Tornant allà on érem, ara aquí el que hem de fer. Però està bé aquest tipus de preguntes, perquè val dir que aneu investigant, aneu ponyint i aneu qüestionant coses. Això està bé. Bueno, aquí anem a fer un JCP nou. Aquest JCP se dirà, per exemple, film form. Film form. Aquest sí que no li posaré estils ni li posaré res. Aquest serà un formulari normal i corrent. I de fet el deixaré preparat només per inserts. Veureu que vosaltres en els planetes també haureu de fer quan modifiqueu un planeta haureu de carregar les dades. Bueno, això ja va a compte vostre, que ho tocaríeu sobre fer. Bueno, formulari. Què té el formulari de pel·lícules? Quin cant té una pel·lícula? Té un input amb un name que serà, molt bé, títol. Aquí li posarem un label que serà títol. Què més? Un any té la pel·lícula, label any, i aquí li posarem, podeu posar un number, però bé, ho deixaré com a test i li posarem any. Què més? Sí, els gèneres és igual, gèneres no les farem. Tenia títol, any i identificador, que en aquest cas, i sí que ja vos dono una pista, quan sigui una modificació, si no voleu tenir problemes, posau si ve de la pel·lícula com un camp ocult. Val? El tipus hidden pues, precisament serveix per casos com aquest. Val. Això té un botó que és un input de tipus submit, i aquest botó posarem un de Z pel·lícula. Aquest botó, quan fas clic, què ha de fer? Ha de fer un action. I aquesta acción ha d'anar als controladors de les pel·lícules, no? Per tant, posarem sí, però la URL a la qual anirà, què se dirà? Pues... Vale, m'ho pareix bé. Save film. Ah, sí. I els forms, quan s'envien, com se solen enviar? Amb un method post. Formularis que s'enviïn per GET, només aquells que siguin per fer cerques. Per exemple, una cerca dins d'una pàgina, perquè després podrien copiar la URL i accedir directament a la cerca, cosa que amb un post no seria possible. Però, per norma general, tot, quan dic tot és tot, per post. Tot per post. Tots els formularis per post. Tot. Vale? Val, una vegada que tenim això, què necessitem? Pues un controlador, que aquí tenim, no tenim el field controller, vale, pues el posarem, copiarem gest, el genre controller, pues li posaré tachan, film controller, film form controller. I el dispatcher de Spring, quan és que mos ha de dur aquí? El post mapping. Bueno, han de passar dues coses. El d'aquest per haver el post. Efectivament, aquí, quan entrem per... Quina URL voleu posar? Arsfilm. Ah.
Bueno, podrem ser... Bueno, sí. No, n'he creat un altre. Tenc el genre controller i tenc el film form controller. Add film, vale, això serà la nostra URL d'entrada. Amb un, val, si fem un get mapping, vol dir que tenim el mètode get, que si anem a l'URL add film per get, què mos ha de fer? Això posarem add film. Què ha de fer? Efectivament. Simplement, aquí el que ha de fer és retornar el film form. Film form. Vosaltres, en la vostra pràctica, aquí haureu de fer més coses. Perquè si vos arriba un paràmetre, haureu de, en aquest cas, en pel·lícules, hauríeu de rescatar la pel·lícula amb aquell paràmetre, amb aquella idea, i retornar en el film form, en el model, li hauríeu d'adjuntar la pel·lícula, per després que el formulari va sortir ple. Si no, si és un at, per això nosaltres aquí fem un at i no me'n fa falta, o seria així buit, directament retornar. I què més? Post mapping, i en aquest cas, quina URL han cridat? Pues jo li he dit save film, com li has pogut dir add film també, eh? També li has pogut posar add film, perquè com que el mètode és diferent, el dispatcher ja pues, separaria quin és un i quin és l'altre. Pues jo li he posat save film. I aquí pues, el mateix, public, string, pues, save, pot save i no save film, perquè vegeu que se poden posar noms diferents, eh? Una pregunta. Sí. Ara mateix, com ho dius, no te petarà? Bueno, ara mateix sí, perquè me falta posar coses. No, lo digo porque si tu entres a la film, i des de la film, en la URL, mandas a save film, però no estàs fent ninguna punto barra ni barra ni nada, entrar a barra film barra film, barra film. No, perquè té barra davant. En el form, l'action es posa en barra. I com està dintre de film, no manda a film barra film. Per aquí dubte. Teoria no. No ho sé. Teoria no. Teoria aniria a ser film. Bueno, no m'ho provaré, si no posaré en la barra. I això mos ha de després retornar, quan una ja t'hi hem guardat, on mos ha de retornar? Pues, per exemple, a genres. Aquí tens les pel·lícules. Bueno, una manera que no em vàrem veure era que nosaltres podíem crear bins que fossin aquestes les correspondències amb aquest formulari. És a dir, nosaltres tenim un bin, que és el film, que és exactament aquest formulari, però aquest formulari també vosaltres, si mireu exemples, veureu un que passa en un model atribut, no? Aquest model atribut correspon amb un bin que se podria crear dins el model. És igual, nosaltres ho farem directament passant els atributs per paràmetre i listo. No? Però podríem passar objectes sencers. No? Aquest save, com se reben els paràmetres? On? Aquí, què he de posar jo aquí? Arroba request param el nombre del paràmetre que recibe el name del form. Efectivament, això és important, eh? El paràmetre, en aquest cas, títol, perquè és el name, no és ID, és el name, sempre enviam el name. I en el name, ara aquí, què pos? El tipus que quieres recibir. Aquí puedes poner, si no me mal, integritas el parser, si puedes. Sí. I luego el nom de la variable. I si el nom de la variable és el mateix, crec que no fa falta de voler el name. O sigui, tinc un para, de parèntesis, el nom del name. Ah, vale, sí, que és així. Sí. Sí, fa moltes d'aquestes convencions, eh?
Spring. I què més? El mateix amb es que m'he posat any. Val, per aquí posarem any i any. I aquí a l'any podem fer un integer, si voleu. Null. Sí. Què passa si intentes fer... Què passa si intentes fer un cast de la paraula hola a integer? No. Cast excepció. Pues és el mateix. Però aquí no seria una petita. Bé, nosaltres considerarem que s'introduirà bé, eh? Val, ara com ho faríem? Pues aquí llamaríem el servici, que no tenen... Aquí hauríem de cridar en el servei, en aquest cas, en el film service, no? I el film service, punt... Save. Bueno, farem un save. I què li passam aquí? Yo le paso ya un objeto montado. Vale, y... Vale, pues fem film. Film, es igual a... Un film. Y lo paso por el internet. Y... Film. Punt set. Title, title. Film punt set. Year. Any, bueno, jo, sí, ja m'he demanat un string, posarem string, ja està. Perquè si he de passar un string integer i un integer després string, tonteria. I el film, ja sense subjecte film, el passaríem en el servei. Que aquest servei ja no el tenim. Ara el crearem, en aquest save. Que per paràmetre rebrà una pel·lícula. I passar al temps que l'ho ha creat. Sí, també puc fer aquí. Sí. En el film service, en el film service, aquí tenim, i és raro que aquí no hi hagi un save, eh? Ah, clar, perquè era per CSV, perquè només era de consulta, això. Vale. No, anava a dir, és raro, perquè no haurien de fer res. Val, i què hem de fer? En es... DAO.save i passar el film. DAO.save i passam el film. Efectivament. En aquest cas, molt fàcil. Va, falta el dog, falta després una altra cosa. Okay. Otra cosa. Sorpresa. Vinga, què passa? Val, això en el film service, en aquest cas simplement creem a filmdao.save. En el filmdao se diu insert. Ah, veus? Ja està, ja m'ho heu de dir. Ah. Insert. Val, si se diu insert ja està creat. Bueno, ara està buit, perquè la implementació de database està buida. Vale, pues si és així, anem a insert, i en aquest insert, bueno, això és interfície, bueno, DAO, database. Insert, aquí. Val, insert, què hem de fer? Vinga, ara aquí ves trull. Aquí tenim
Vale, aquí, mem, important, important, aquí hem de tenir auto-wired, accession factory, que si no ho teniu aquí declarat amb auto-wired, no funcionarà. Aquest accession factory d'on ve? Efectivament, ve de accession factory que hem configurat aquí, Sí. Sí. No. Ah, val. Aquestes... Molt bé, d'aquest session factory mos servirà per ara què? Com se fa? Session factory? Session factory punt get. Quin és? Ah, val, aquest, sí. Bueno, i ara? Vale. Ja. Session punt save i aquí li passam un film. Bueno, es persist el necessitaràs quan l'objecte depengui d'altres objectes. Per exemple, en la relació que tenim nosaltres feta entre planeta i usuari, que és aquella taula intermitja d'observacions, pues per guardar aquestes observacions necessitarem el persist. Ara anem a mirar un exemple bàsic i després no me complicaré en això. Vale, si fa falta, el pròxim dia xerrarem de... de el que pot fer accessió a sort de guardar. Vale, quan això és un film, doncs ja està. Sí. Com? Hombre, el memory és el que mos venia fet en la CSV i el database el van crear altres perquè les dades en lloc de venir d'un CSV venguessin d'una base de dades. I aquest database important pensar posar pensar posar el primary perquè si no Hibernate mos llevarà el de... Val, per això te funcionarà. Val, aquí anem a l'URL, li hem dit add form. Add film, no? Sí. Add film, i aquí li posem títol de la pel·lícula, serà el Liceu Apocalipsis, any 2020, i ara es desa... Bueno, això... Ah, vale, bé, això és el que me faltava, que me'n falta una cosa. Vale, mem, me'n falta una cosa. Aquí, mem, important, si després no vol funcionarà i m'hauré de passejar 20 taules a corregir el mateix. Important, el transaction el hem vist tantes a la teoria. Aquí, el varen posar a la capa de service. En aquest cas, concretament, en el find all. Val. Jo on vos recomano que el poseu? Pues que no el poseu en el service. Que no el poseu en el DAO, tampoc. Sinó que aneu en el controlador i en el controller li digueu transactional. És a dir, bueno, podeu posar directament en el controlador, això vos farà el get i el post.
que siguin transaccions. O també ho podeu posar directament en el post. És igual. Però un lloc. Jo vos recomano que en els vostres controllers tingueu les transaccions. Les transaccions és a nivell d'acció. I una acció està definida a dins un controller. Hi ha gent que les accions les defineix, les accions les defineix en el service. És a dir, cada servei fa una acció ja de per si que ha de ser una transacció. Bueno, depèn del vostre nivell de concreció, o millor dit, des que tinguis empresa que no. A jo m'agrada més, si me demanau opinió, i si no vos ho dic. En aquest cas, bueno, en el genre controller, clar, també aquí li hem de posar un... Ah, bé, veig, jo aquí faig trampa perquè ja l'havia posat, però és transat, ja. Ara ja som aquí, provarem si això funciona. I després ja l'acabarem de recordar. Hola. A veure. Aquest transaccional no pot anar allí. Què ha d'anar aquí dalt? No li agrada. Si te ponen las cajas para hacer cualquier query sin transacción, perquè les pot controlar a mà. Això és per controlar-les directament automàtiques. Perquè tu pots fer la transacció manualment. Això... Mai millor en res, no?
A ver, mírame on ya cerró. ¿Sí?